Está cómoda? Sí, va. Doncs farem d'altres de fer-ho també perquè tractarem un tema que estava que ens agradava molt a tots o que hem vingut, no? I que està molt d'actualitat, que crec que aquesta setmana és d'aquells que hem pensat que tenia l'olla, no? Que vam tenir una cita important i pensava que tots tenim bastant clar el que podem fer o no podem fer. Ja sabeu que aquest acte li hem posat per nom Independència és nom de dona, jo vam veure la parte o l'escenari d'aquesta representació, és femení, i el que es va intentar des dels partits polítics des d'aquí al Cuber és una mica intentar fer aquesta representació femenina entre, o sigui, la manera que entre tots els partits poguessin fer una cosa conjunta. Cadascú té la seva manera de pensar, d'actuar, els seus plans de futur, per allà veure la política, però en una qüestió comuna com és la independència, potser valia la pena fer una taula i poder-ne parlar abertament amb tots els matisos que hi ha. A més, pel que sigui casualitat o no, resulta que el procés d'independència, almenys a nivell social, ara com ara el tenim bastant liderat per dones. No és que vulgui fer campanya de res, però és que és així. Tenim a l'ANC la Carme Forcadell i la Muriel Casals a l'Òmnium, i aquí també tenim una representació, vull dir que no us respecteu els homes. Senzillament és una qüestió de qualitat, potser. Us presento a les ponents, però a les convidades que s'ha escollit que vinguessin avui. Començarem per l'esquerra, així aleatòriament. A l'esquerra de tot, a la meva esquerra, a la vostra dreta, tenim l'Isabel Vallet, que és de la CUP. Ella és d'Alzira. Si no m'ho dic, si hi ha alguna cosa que no ho dic bé, que dic avui. Així ja és la capitat. D'acord. Poblet petit, això que et passa els de rola, que t'agrada molt per l'Isabel, perquè ella és turista, és activista catalana, va ser quarta a les llistes per Barcelona. Des d'aquí en junta més diputada al Parlament per la Constitució de la Generalitat de Treball i també en té bastant de dret penal i d'administració i administració pública. Tenim un bon perfil. Al seu costat hi ha la Patricia Gavancho. Bona tarda, la Patricia Gavancho podríem dir que és com el representant de l'ANC en aquesta taula, però del moviment social. Ella, per més que et digui que és catalana-argentina, o ja no és com dir catalana? Catalana-argentina. Ja no sé què és més, si catalana-argentina o argentina-catalana, però en qualsevol cas, fa molt temps que... Les dues coses. Fa molts anys que viu a Barcelona, de fet va haver-hi els 22 anys ja, o sigui que coneix Barcelona per entendre una mica que això de una nació sense estat i com un pensament d'aquestes dues coses ja la va portar a venir a Barcelona ja com era això de Catalunya. És periodista, escriptora, és molt d'esquerres, està vinculada a moviments sobiranistes i ha escrit diversos llibres vinculats a Barcelona i a l'urbanisme en diferents àmbits, art, cultura, literatura, col·labora segurament molt sovint a la ràdio i a la premsa, escriu a l'Ara, igualment, de la Tierra, també. I amb la crònica de la independència va ser el llibre de no ficció més venut del Sant Jordi del 2009. I des del 2011, després de la Conferència Nacional per l'Estat Propi, de l'Abril, està activament compromesa amb l'ANC. Anna Soler, al costat, és la representant de Convergència i Unió, és tarragonina, potser la tenim més vistes, que és perquè soc de Tarragona, no per res, diputada del Parlament de Catalunya, l'Anna és licenciada en Filosofia, Ciències de l'Educació, diplomada en Dret i màster en Anàlisi Política. Ha estat directora general de Justícia Juvenil de la Generalitat, també responsable de l'àrea del Departament d'Acció Social i Ciutadania, de la Direcció General d'Atenció a l'Infància i l'Adolescència de Tarragona, i ara és directora general dels serveis territorials de les institucions que diguen era, veus? Crec que dic que hi hauria alguna cosa que no. Exacte, doncs mira, ara des que està al Parlament ja no pot. A la meva dreta, la Marta Vilalta, que és d'Esquerra, ella és de Torregrossa, de Catana, diputada del Parlament de Miquel Desert i a l'Ocal d'Urgell, membre de Comissions d'Ensenyament, de Joventut, d'Acció Exterior, de la Unió Europea, de Cooperació i Coordinació de l'Intergrup al Sacre, al Parlament. És periodista, membre d'Òmnium, militant d'Esquerra i de les Llanes del 2004, portaveu d'Esquerra
quan és de profunditat entre els 2,9, se te deixo bé tot d'esquerra, i ara és secretari de Coordinació Nacional. També és conseller nacional d'Esquerra i ha ocupat diverses càrrecs que té l'Esquerra Republicana com ell. Benvinguts. I la Núria Cadenes, representant d'Escolaritat, de fet és més la presidenta de Solidaritat per la Independència, és de Barcelona, és periodista, escriptora, ha escrit diversos llibres relacionats amb una estada una mica complicada, a la presó. Per un resum, de participació de l'entitat Frustrat en Terra Lliure. Des d'aquest gener, això ocupa aquesta presidència de Solidaritat, és independentista militant. Jo he optat a ser diputada al Parlament, el 92, en Catalunya Lliure, amb una candidatura que no va tenir representació. I el 2010 també ha tancat la llista per Lliure de Solidaritat. Bé, benvingudes a totes. Una mica el tema amb què volíem començar per la mobilització seria veure, ja que estem a les portes d'aquest fons de setembre, és, si us sembla, començar pel mateix ordre, que hem fet 3 o 4 minuts de cadascuna de l'avaluació, sobre com veiem nosaltres el procés sobiranista que està en marxa i com el veureu.